Que les característiques que ens junten als 7 campaners que formem la colla de campaners, jo crec que és el conservar el patrimoni. Les campanes més importants que podem destacar que tenim així a Bétera seria, en primer lloc, la Santa Maria, que està situada a la torre campanar de la Puríssima, data de l'any 1513, i va ser una campana que es va baixar al poble de la Cartuja de Portaceli quan es va dur a terme la desamortització de Mendizábal. I bueno, esta campana, els tocs més famosos que realitza és en la Pastoreta, en el Crist, en Pasqua, el 14 d'agost per ser la vespra de la Mare de Déu, i hasta això són com els més marcats, el que toca la campana així de l'ermita. Hi ha una anècdota que se conta en les visites guiades de la nit, que ahir es va morir una persona i se conta això. La campana, que en un principi estigui en el campanar de la Cartoixa i passa a l'espadanya de la campana de les Hores, seria la campana Santa Maria, que avui en dia es pot escoltar en el campanar de la Puríssima Concepció de Bétera. Així darrere de nosaltres trobem una ermita que està dedicada a l'advocació de Santa Bàrbara. Santa Bàrbara és la patrona dels campaners. Cada vegada que veiem a les alfàbegues solen tocar, o quan entra una obrera a l'església també solen tocar. La campana que més m'agrada del campanar de la Puríssima és el Santíssim, perquè és la més xicoteta i la que més pots tocar en facilitat. Vaig intentar un dia pujar dalt de tot, però no ho vaig aconseguir perquè està molt empinat i no... Que no se perda aquesta tradició, que és molt bonica, i al fi i al cap és també cultura i és emocionant tocar les campanes a mà, com se feia antigament.